El cas Pla Territorial queda arxivat de manera provisional. Així ho ha acordat avui el magistrat instructor de la causa, Miquel Florit. Eren prop de les 12 del migdia quan s'ha conegut la resolució del titular del jutjat número 6 de Palma. Una setmana després que la Fiscalia demanés l'arxiu del cas per presumpta especulació urbanística, perquè tot i haver indicis de delicte, no tenen proves suficients per acusar ningú. El jutge s'hi ha mostrat conforme pels mateixos motius. L'arxiu del cas és provisional i serà ferm d'aquí 3 dies si cap de les parts presenta un recurs. La decisió del jutge significa ja oficialment la desimputació de l'exportaveu del Partit Popular al Consell de Mallorca, Jaume Font, de l'exresponsable de territori, Bartomeu Vicens, i també dels empresaris Vicenç Grande i Mateu Sastre. L'arxiu del cas es basa en la petició feta per la Fiscalia en un document de més de 60 pàgines. El Pla Territorial de Mallorca preveia la demolició de l'hotel Rocamà a Solla i el Don Pedro a Pollença i traslladar les places hoteleres al municipi de Campos. Era una de les denominades àrees de reconversió territorial directes que permetien requalificar terrenys rústics a canvi de la demolició d'edificacions obsoletes. Precisament de la designació directa i segons la Fiscalia Arbitrària dels terrenys i els immobles afectats, que suposaven beneficis de prop de 300 milions d'euros, en va sorgir la sospita que darrere de les ART hi podria haver interessos econòmics particulars. En un escrit de més de 60 pàgines, els fiscals anticorrupció consideren lògic que per aquest important benefici econòmic es poden haver pagat importants quantitats de doblers als càrrecs públics implicats en la redacció del pla territorial, ja sigui pel benefici personal o pel finançament dels partits que representen. Creuen també que la designació de les ART es va fer amb l'únic objectiu d'afavorir determinades empreses immobiliàries i hoteleres. Però després de mesos d'investigació, declaracions i imputacions de polítics del PP i UM, com Jaume Font, Jaume Massot, Bartomeu Vicens, Rosa Estaràs o Mabel Cabré, i d'empresaris propietaris dels terrenys, com Vicenç Grande o Mateu Sastre, els fiscals anticorrupció conclouen que no tenen elements suficients per formular una acusació a cap persona determinada. El Partit Popular no descarta ara emprendre mesures legals contra jutges, fiscals i policies que han intervingut en la instrucció d'aquest cas. Considera que els 2 anys i mig que ha durat han fet molt de mal a la formació. El president del Partit Popular, José Ramón Bauza, assegura que el cas Pla Territorial ha perjudicat la seva formació perquè ha malmès la imatge de persones que només gestionaven. Manifesta que s'han filtrat secrets de sumari i s'ha obviat la presumpció d'innocència. Per això, el PP estudiarà emprendre mesures legals. Estamos en un estado de derecho donde, de parte de los ciudadanos, también los jueces, los fiscales y la policía están sometidas a las mismas reglas. Y, por tanto, nosotros como formación estudiaremos todas las responsabilidades para que asuma quien corresponda. Bauza ha comparegut públicament després de reunir-se amb alguns membres del partit que no formen part de cap òrgan concret. De fet, hi estaven convocats batles de la part forana com Rafael Torres i Antoni Pastor, que no hi ha acudit per qüestions d'agenda. També els vicepresidents i membres del Consell de Mallorca, a més de la candidata Maria Salom. Oficialment només s'ha parlat de l'estratègia electoral. El president se sent legitimat i Carlos Delgado assegura que el partit està unit. Yo es que no veo ninguna aspereza. Realmente no hemos hablado de futuro, pero no hemos tenido. Yo no veo ninguna aspereza. Yo creo que es un tema más de medios de comunicación. Realmente no veo ninguna aspereza interna. El ambiente es muy bueno. Divendres, José Ramón Bauza encapçalarà un acte amb els batles de la formació, alguns dels quals s'han mostrat darrerament descontents amb la seva tasca.